Serà una xifra rècord. El Port de Tarragona rebrà més de 10.000 creueristes en una sola setmana. Des d'ara i fins al dilluns arribaran 4 creuers diferents per reforçar el posicionament de la ciutat com a destinació mediterrània dins el mapa de creuers. Els 65 creuers assignats per al 2019 suposen un 14% més que l'any anterior i prop de 100.000 turistes. Els turistes que fan escala a Tarragona provenen principalment d'Itàlia, Espanya, Anglaterra i França. La temporada es tancarà el 3 de novembre, quan atraqui l'última de les embarcacions previstes.